Ahir, el president del govern espanyol, en Rodríguez Zapatero, va dir que d'aquí un any plegarà. Bueno, no sé si ens toca a nosaltres aplaudir-ho, perquè, escolteu, és la seva elecció, la seva tria. Jo us he de dir que, personalment, jo això no ho criticaré. Puc entendre les raons que el porten a prendre aquesta decisió. I, per tant, no ho criticaré. Ara bé, el que sí que nosaltres volem deixar clar en aquest govern que li queda un any, el govern del senyor Zapatero, és que els catalans el passat dia 28 de novembre van triar un govern per 4 anys. Amb ells els n'hi queda un. Nosaltres en tenim 4 per davant. Que vagin molt en compte com fan les coses respecte a Catalunya. Que vagin molt en compte perquè segurament, encara que no s'ho pensin, ens necessiten més ells a nosaltres per aguantar aquest any que no pas nosaltres amb ells. Perquè nosaltres tenim els 4 anys per anar endavant i anirem endavant. I nosaltres hem donat proves més que suficients, també en aquests darrers temps, i en donés especial protagonista conjuntament amb la nostra gent a Madrid. Hem donat proves que, malgrat el maltracte que moltes vegades rebem del govern espanyol, d'aquest i d'altres, malgrat això, estem disposats a fer les coses bàsiques perquè el conjunt de l'economia espanyola no s'enfonsi. N'hem donat moltes proves i molts testimonis. Però atenció, el que nosaltres no tolerarem és que per salvar l'economia espanyola haguem d'enfonsar el benestar a Catalunya. Això no ho tolerarem. Nosaltres, la nostra primera obligació és defensar el nostre benestar i el nostre país. I si al final hem d'ajudar allà a que les coses vagin millor, ho farem. Però si nosaltres hem d'ajudar allà, ells també han d'ajudar aquí. El que no pot ser és que es desentenguin absolutament del que està passant a Catalunya. Mentre els d'aquí, abans ho deien Duran, ens dèiem que som uns mentiders, que és molt fort, nosaltres havíem d'explicar les proves que tenim de fins a on aquest govern del senyor Zapatero ens està collant per tot arreu. Amb l'etiqueta socialista. Amb l'etiqueta socialista. Per tant, defensarem el país davant de qui calgui. També davant d'aquest govern espanyol que, com veieu, doncs li queda relativament poc temps al comandament de la nau. Una altra cosa us volia dir. Estem en un moment incert. És veritat. Estem en un moment d'una certa confusió. També és veritat. Estem en un moment fins i tot difícil i això la gent ja ho veu. I ho nota. I ho pateix. Però també us vull dir que no és un moment per tenir por. No és un moment per tenir por. Perquè el nostre país és un país fort i, a més, està en bones mans. És un país fort que està en bones mans. Està en les mans de la gent de Convergència i Unió. I, per tant, no hem de tenir por. Perquè, malgrat aquestes incerteses, malgrat aquesta confusió, malgrat aquestes dificultats, aquest país té més que energies suficients i té actius suficients i té gent suficient i té institucions suficients i té teixit suficient per sortir-se'n i per sortir-se'n bé. Jo això ho veig a tot arreu i ho noto per tot el país. Bueno, es evidente que en Europa hay un debate que la propia Alemania protagoniza en el sentido de que tras años de solidaridad de Europa hacia los países del sur, lo que Alemania quiere es que esa solidaridad haya servido para algo, no para que los países del sur continúen viviendo del subsidio. Pues nosotros también planteamos el pacto fiscal en términos parecidos. Queremos continuar siendo ser solidarios. Lo hemos sido y lo seremos, pero la solidaridad tiene que tener doble dirección. Y también estamos en este sentido, la ciudadanía harta de pagar y viendo cómo otros viven y siguen viviendo en buena parte de los subsidios y de la solidaridad.
es la hora de revisar el criterio de la solidaridad. Y eso es lo que ha de inspirar especialmente en la próxima legislatura el pacto fiscal.